Hola blafres, soc l'Albert. Alguna vegada havia fet maduixes amb sucre i vinagre, però amb sucre i moscatell és que no se m'havia acudit mai. Ara està espectacular. A més és una recepta super senzilla. Anem a veure com es fa. I per fer-ho necessitarem mig quilo de maduixes, sucre al gust i un gotet de vi moscatell o vi dolç, el que tingueu per casa. I el primer que farem serà netejar ben netes les maduixes. I un cop netes els hem de treure les fulles, si cal també la part més blanca, perquè quedi només la part més vermelleta. I si hi ha algun trosset de maduixa que s'hagi fet malbé, també mirarem de treure-li. I una vegada les tinguem netes, les tallarem per la meitat algunes, i altres que siguin més grosses les podem tallar en 4 trossos. I les anirem ficant en un bol. Ara hi tirem sucre al gust. A mi m'agrada amb força sucre, però és això el que vosaltres vulgueu. I ara hi afegirem el got de moscatell. I ho remenem. La qüestió és que es barregi bé el sucre i el vi. Ho taparem i ho deixarem reposar una mitja horeta. De tant en tant ho anirem destapant i ho remenarem perquè es vagin barrejant el sucre i el vi. I veieu com a poc, entre el sucre i el vi es va fent un almívar dolç boníssim. Doncs ja ho tenim. Ara ho podem posar aquí en bols individuals, unes quantes maduixes i afegim una miqueta d'aquest almívar espectacular que ens ha quedat amb el sucre i el vi moscatell. Buah! Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.